quan els jutjats van deixar les seves oficines en allà al carrer Bisbe Lorenzana, al costat del casal de la gent gran d'Olot, per ocupar el nou edifici que hi ha darrere de l'Ajuntament, es va fer un projecte d'ampliació del casal de la gent gran aprofitant aquest trasllat. Era un projecte molt important, un projecte de milions d'euros que en cap cas ni la Generalitat ni l'Ajuntament estan en condicions de fer, però sí que vam intentar trobar una solució provisional, imaginativa, de com fer-ho per amb els mínims mitjans possibles, doncs posar en joc aquest edifici i poder així ampliar el casal de la gent gran d'Olot. Es va estudiar això, hi havia sobretot a resoldre un tema d'incendis, un tema de seguretat, un tema d'una escala d'emergència i també temes d'accessibilitat, com són de tenir un ascensor doncs, que pugui portar doncs, les persones que des de la planta baixa aniran en els dos pisos de dalt. Això finalment a través d'una inversió compartida al 50% amb la Generalitat, amb el Departament de Benestar Social, ha estat possible. Fa pocs dies vam adjudicar les obres, en aquest moment ja s'hi està treballant, s'està a punt d'instal·lar l'ascensor, està a punt de posar-se en funcionament i per tant sí que ara ja d'una vegada per totes podem dir doncs, que segurament al mes de gener, molt estirar a primers de febrer, doncs el casal de la gent gran haurà pogut ampliar els seus locals, sobretot per posar en joc locals dedicats a activitats. No tant la sala gran, com sabeu és on es fan les activitats més importants del casal de la gent gran, però sí sales doncs, destinades a fer activitats culturals o del cant coral o d'oficis artístics que tenen a veure amb pintura, amb idiomes, amb l'aprenentatge d'idiomes, amb informàtica, que són sales que podem posar en joc. Aquesta és una bona notícia perquè el que va en primer moment va ser una inversió molt petita de fer una rampa que pujava poc més de 15.000 euros amb treballs de la brigada, mica en mica per complir amb totes les mesures de seguretat doncs, que se'ns han demanat, hem hagut d'ampliar molt aquesta inversió i finalment vam trobar aquest 50% de finançament de la Generalitat i això ho ha fet possible.